Ei, hola! Gràcies per mostrar interès per aquesta peça. Aquesta peça és del Rock Herms, que és aquest senyor que s'amaga darrere d'aquest avatar, que fa una pregunta i algú altre li fa una resposta. I el Rock és un fotògraf que des de fa temps, bueno, ja des de ben jove, o des de ben petit, ha mostrat un interès pels ordenadors, les videoconsoles, la tecnologia, internet, les xarxes socials i tot aquest procés que d'alguna manera de digitalització que està patint l'espècie humana. I un dels seus, o el seu projecte més extens a data d'avui és Postcards from Home, que és el que esteu veient. De fet, el que esteu veient és com una síntesi del projecte, perquè el projecte és un viatge de 5 anys per un món virtual similar a Second Life, que es deia PlayStation Home, un món virtual en el que els seus integrants o els seus habitants no tenen una finalitat concreta, sinó que tenen com un món obert en el qual pues, fomentar la seva creativitat, socialitzar o trobar d'alguna manera una raó de ser i un entorn on materialitzar com els seus desitjos o les seves voluntats. I aquest món a mi, com a fotògraf, em va oferir la possibilitat de treballar com a documentalista i durant aquest temps vaig estar viatjant i coneixent tota una sèrie de personatges que m'explicaven la seva història i jo documentava aquestes trobades a través de la fotografia. Un món en el qual les converses o les paraules es poden veure i això em permetia doncs, capturar aquestes converses o aquestes trobades que tenia amb els habitants d'aquest món. No? El que esteu veient és una síntesi de tot el projecte. El projecte es va materialitzar en forma de llibre, un llibre publicat per Terra Nova, que és de fet el que esteu veient que funciona com a fons. El fons d'aquesta paret és el llibre obert, diguéssim, i a davant trobem aquestes dues figures, una de les quals sóc jo, que fa la pregunta més elemental que feia durant aquest temps, que era, al principi vaig començar a preguntar a veure si li podia fer una fotografia i aquest nano va ser el primer que em va dir vinga, sí, va, fes-me una foto. I llavors ens en vam anar a buscar un entorn adequat per fer-li un bon retrat i després vam estar xerrant una estona i em va estar explicant tota la seva història i com aquesta història doncs en van aparèixer moltes més, des d'una àvia que viu a Hawaii i té 300 avatars i ha trobat un lloc on socialitzar i escriure per una revista, o una església evangelista que els diumenges fa missa, o un col·lectiu de noies que els agrada la moda i en aquest món pues, poden vestir de 1000 formes diferents i autofotografiar-se, o no ho sé, una parella de nois homosexuals que es van conèixer allà dintre i ara estan vivint junts a Anglaterra i doncs el projecte acaba sent com el recull de la meva experiència dins d'aquest món i un document d'un món que ja no existeix, perquè PlayStation Home el 2015 Sony va decidir que era un món que ja no generava beneficis i en algun moment concret el va tancar i totes les històries que van succeir allà dintre d'alguna manera van desaparèixer. Llavors el llibre acaba sent com un recull de part del que va succeir allà dintre. Bueno, espero que us hagi despertat interès. Si us l'ha despertat, podeu intentar buscar el llibre i llegir-lo, que acaba sent una novel·la gràfica, i espero que tingueu pues, una bona estada aquí al Festival Arran. Vinga, moltes gràcies.